veritat que quan l'executiva em va nomenar candidat a l'alcaldia i em va encomanar el que preparara una llista de persones, de candidats i de candidates per a l'Ajuntament, la veritat és que el primer dia, el segon i el tercer, quasi no dormia per les nits, perquè allò de tindre que pensar en persones, tindre que decidir quines persones o quines altres poden o no ocupar un lloc en la llista és molt complicat quan tota la gent que rodeja a un és gent fantàstica i gent meravellosa. De veres que si la gent no valguera la pena, sempre dius, bueno, ho tinc molt fàcil, perquè sé qui són els bons i sé quins no, però en aquesta agrupació és molt complicat decidir quines persones poden estar o no en la llista, perquè de veres que molta gent, hi ha moltíssima gent i molt fantàstica. La llista presenta algunes novetats, des de fa algunes candidatures no se veu, i és la incorporació de 4 persones independents, 4 persones que no són menys socialistes que els que tenim el carnet, però que no representen el partit en la seva militància, però que sí que el representen en els seus ideals i, com no, en les conviccions i en el que és el nostre projecte, perquè són persones que han ajudat i han col·laborat a fer aquest projecte. És una candidatura renovada, una candidatura que expressa el canvi que Cullera necessita. És una candidatura d'una nova generació de polítics que té que dir adeu a la nefasta gestió d'Ernesto San Juan i que té que dir adeu a tot el despropòsit que dia a dia estem vivint. Una candidatura que incorpora també persones de l'executiva, també noves, que mai han anat en llistes i que el que suposa una motivació més per veure un partit renovat i, a més, en ganes de guanyar. I, com no, també he de fer referència al final de la candidatura que vos llegiré. Esta candidatura expressa tots els sentiments socialistes que han hagut a Cullera. Esta candidatura està representada i ben representada per totes aquelles persones que han liderat i han encapçalat candidatures en aquest municipi. Suposa que quan vos llisca la candidatura es podeu reconèixer i sabreu de qui parle. La llista que vos presente, per tant, a les eleccions municipals és la següent, que passa a llegir, i sí que m'agradaria que, conforme vaig anomenant a les persones, com estan així presents, crec que algú falla perquè està treballant, que per favor que s'alcen i així a tots podem veure-los. El número 1, el que vos parla. Número 2, Sílvia Roca Palomares. Número 3, Rosa Sapiña Hortolà. Número 4, Javier Cantos Pérez. Número 5, Antonia Martín Reverte. Número 6, Salvador Tortajada Tur. Número 7, Amparo Jover Colubi. Número 8, Javier Cerveró Palomares. Número 9, David Molina Fernández. Número 10, Laura Simó Gisbert. Número 11, Carmiña Llopis Liébanas. Número 12, Lorena Oliver Grau. Número 13, Rafa Higueras. Número 14, Carmen Pérez López. Número 15, que no el veig però estarà a punt d'arribar, Bernat Escolà Ferrer. Número 16, María José Pineda Gorriz. Número 17, Ascensión Muñoz Ruiz. Tampoc l'ha vist, potser està a punt d'arribar. Número 18, Juan Falcó Grau. Número 19, Lluís Aragó Castelló. Número 20, Cristina Palomares Ferrer. Número 21, Pepe Alandete. Primer suplent, Rosa María Osa Costa. Segon suplent, Tundra Natcher Yi. I tercer suplent, com no, i tancant una candidatura socialista, José Luis Colubi. Aquesta és la candidatura que vos presente. Crec que és la millor candidatura que he pogut fer com a secretari general i candidat a l'alcaldia, de la qual em sent molt orgullós, i he intentat pensar i buscar com podria definir-vos
com és cadascú dels candidats i vaig a quedar-me jo al marge i us puc assegurar que des de l'1 fins al tercer suplent és una llista de bona gent i de bones persones. Espere comptar en el vostre recolzament. I la segona proposta, que també he presentat a la mesa, de candidats a Corts Valencianes, com sabeu, cada agrupació local del partit pot dir-li a l'executiva nacional quina és la proposta o quines persones poden estar en aquesta llista autonòmica per a les eleccions autonòmiques. La proposta, que també la fem des de l'executiva municipal, és el primer nom Antoni Suc Botella, que és actualment diputat i resident a Cullera. La segona persona que vos proposem és Carmen Martínez, que és la secretària general de la província de València, no està així. I el tercer nom que proposa l'executiva és el de qui vos parla. Pues esta és la proposta i espere, sincerament, comptar en el vostre recolzament. Moltes gràcies.